Per Nadal, la campanya de Càritas Parroquial de Sant Julià va aconseguir gairebé 6.000 unitats de productes alimentaris. Era la quarta campanya d'aquest important recapte que servirà per cobrir les necessitats bàsiques dels sol·licitants durant bona part del 2016. Després d'uns anys, amb un augment molt important de les famílies ateses per Càritas a Sant Julià, sembla que la situació comença a millorar. Per mi és una obsessió de veure com arribar a aquells que no arribem. Com detectar aquestes situacions a les que no estem arribant. Tot i així, notem que la cosa va millor i que estem ja sortint d'aquesta... Tenim indicadors petits, molt humils, molt humils, però indicadors que ens diuen que, efectivament, situacions que estàvem nosaltres, que estem molt, molt, cròniques, doncs que estan sortint d'aquí. El 2014 l'informe de la treballa social que donava 45 famílies. Vam fer 45 famílies l'any passat. Aquest any, aproximadament, hem fet algo semblant el seguiment amb 45-50 famílies aproximadament, això comptabilitzat. Dades que s'han donat a conèixer coincidint amb la presentació del nou web de Càritas Parroquial de Sant Julià de l'Òria, un portal, el primer d'aquestes característiques a Andorra, que vol ser una eina per facilitar l'accés a l'ajuda tant de col·laboradors com de sol·licitants. Per cert, que ja està disponible a Google Earth l'església de Sant Julià i Sant Germà perquè pugui ser visitada virtualment.